Branques mortes són bocins perduts d'una ànima patriarcalment fracturada que es pregunta abans on està l'arbre en lloc d'on està el bosc. I el meu cos? I el teu? I el vostre? Aquestes eren les deixalles de persones ofegades en rels enquistades, ofegades per interessos extrínsecs a si mateixes. Construir les branques trencades, oblidades, reduïdes a deixalles al peu del tronc. Reconstruir i obrir l'espai al cos de qui necessita sagrar. Reconstruir i obrir els espais als cossos de qui necessiten ser grans, infinites, volàtils, enlairades com els cíbrids de cap bosc. Per arrelar-se, cal desarrelar-se, situar-se als intersticis de la dualitat, entre el cosmos i la terra, entre l'altre i el jo, la màquina i l'organisme, la natura i la cultura, la raó i la intuïció, les branques i les arrels, l'acció i l'espera, entre la sonoritat
en silenci. Arrelar-se. Cal desarrelar-se. Situar-se entremig del masculí i del femení. Entremig de l'humà i l'animal. Entremig de la realitat i la ficció. Entremig d'allò personal i polític, de l'individu i la comunitat. Reconciliar-se amb tots els elements. Créixer com l'arbre, el sedó. Sedó, el sabosc. Sabosc. Es poder tallar la terra podrida pels aires, rebentant tot. Crear-ho tot.